Després de dues setmanes, avui és l'últim dia de campanya electoral i aprofitem per parlar amb la nostra corresponsal a Madrid, la Carme Rocamora. Hola, Carme, com estàs? Hola, Laura. Doncs bé, mira, gaudint del caloret a Madrid. No hi ha manera de baixar dels 30 graus, però bueno, la Ayuso diu que la calor i l'emergència climàtica se solucionaran posant una planta a cada balcó. Jo, de moment, i per si de cas, he optat per un cactus, que aguanten temperatures adverses. Com està anant la campanya electoral, Carme? Doncs molt bé, amb un ull posat a cada partit. La veritat és que han fet una bona gira per tot l'estat espanyol i els actes han estat molt descentralitzats. Principalment, però, més centrat en el PSOE i en el PP. Com afronta Sánchez el 23J? Ara mateix no són gaire optimistes a fer ras per la situació que dibuixen les enquestes internes i externes. En la primera etapa de campanya hem vist un Sánchez tranquil, de gira per les televisions per intentar desmuntar la bombolla del sanchisme, però en la recta final ha premut l'accelerador convocant mítings a última hora. El PSOE situa les eleccions com una disjuntiva entre continuar avançant en polítiques progressistes o bé tornar a un túnel del temps tenebrós i desconegut. I Feijóo, com ho ha fet? Millor del que s'esperava. A veure, no se li han escoltat propostes al llarg de tota la campanya, però contra tot pronòstic va ser el guanyador del cara a cara després de furgar hàbilment contra les polítiques desenvolupades per les esquerres. Hàbilment i amb alguna mentida inclosa que Sánchez no va saber rebatre. El líder popular està inflat i ja es veu a la Moncloa. També ha intentat invocar els votants de Vox, s'ha dirigit a ells flirtejant fins i tot amb teories conspiratives sobre el funcionament del vot per correu o amb la instrumentalització de les víctimes d'ETA. Sigui quin sigui el resultat, es veu evident que Feijóo no tindrà cap problema per pactar amb Vox. Gràcies, Carme. Gràcies a vosaltres.